Benvinguts al videotutorial de Tower Cube. Aquesta partida és de 2 jugadors, així que guanyarà el primer en construir 4 torres. En partides de 3 jugadors guanyarà el primer en construir 3 torres i en partides de 4 el primer que en construeixi 2. La mecànica serà sempre la mateixa. Començarem preparant el tauler barrejant tots els cubs en els 3 carrils centrals de forma aleatòria. Procurarem no deixar 2 cubs del mateix color junts. Ara sí. Separarem el cub negre extra i ja podem començar la partida. Els jugadors llançaran el dau i el que tregui el número més gran es quedarà amb el cub negre extra. A més, decidirà des de quin costat començarem a comptar. Seguirem sempre aquesta direcció durant tota la partida. En bucle. El jugador llançarà el dau i escollirà el cub que més li convingui d'un dels 3 carrils. Per exemple, si el dau marca un 3, podrem escollir un dels cubs que es trobin a la tercera posició, comptant des de l'inici d'aquest carril. El següent jugador llançarà el dau, però si en algun carril ha quedat un espai buit, haurà de comptar a partir d'aquest espai i no des de l'inici. Cada vegada que agafem un cub d'un carril on ja hi ha un espai buit, haurem de desplaçar els cubs que deixem enrere cap a l'extrem d'inici. Quan arribem al final d'un carril, seguirem comptant tornant a l'inici d'aquest. Recorda desplaçar els cubs que hem deixat enrere cap a l'inici del carril. A mesura que el joc avança, s'aniran ajuntant cubs del mateix color. Si en una tirada el dau ens marca un d'ells, ens podrem endur tots els del mateix color que estiguin junts. Tingues en compte que comptem en bucle. Quan els cubs dels extrems d'un mateix carril siguin del mateix color, ens els endurem també. Quan el dau ens marca un 6, podrem triar un dels cubs que es trobin en aquesta posició en els carrils centrals o bé robar un cub a un contrincant, sempre i quan no formi part d'una base o d'una torre ja construïda. Quan un jugador aconsegueix 4 cubs d'un mateix color, consolida una base. Una vegada construïda una base, ja no ens poden robar cubs d'aquest grup. A més, cada cop que construïm una base, tornarem a tirar el dau. Una torre està formada per 6 cubs del mateix color. Quan un jugador construeix una torre, es finalitza la ronda. I tots els jugadors hauran de retornar tots els cubs als carrils centrals, excepte torres i bases construïdes. Un cop reiniciat el tauler, començarem la següent ronda. Per formar la torre negra necessitarem 7 cubs. Ara bé, aquesta torre val per 2. Per exemple, en una partida de 4 jugadors, si algú construeix la torre negra, ja haurà guanyat. Quan en una ronda s'acaben els cubs dels carrils centrals abans que algú hagi construït una torre, s'inicia la batalla. Seguint l'ordre de tirada, el jugador llançarà el dau i robarà a un contrincant tants cubs del mateix color com indiqui el dau, exceptuant torres. Les torres no es poden robar. Si el dau ens marca un 1, només podrem robar si un contrincant té algun cub desparellat d'un color. Si el dau ens marca un 2, podrem robar un paquet de 2 cubs del mateix color a un contrincant. Si el dau marca un 3, en aquest cas, si cap contrincant té un paquet de 3 cubs d'un mateix color, perdrà el torn. Si el dau marca un 4, podrem robar inclús una base a un contrincant. Si el dau marca un 5, podrem robar un paquet de 5 cubs del mateix color. Si el dau marca un 6, tornarem a llançar el dau. En aquest cas, com que el jugador ha tret un 4, podrà robar una base. La batalla durarà fins que algú aconsegueixi formar una torre, reiniciant així el tauler de nou. Durant la partida poden succeir diverses batalles o cap.